no nos para. Que un garbanzo lo cambie, ¿eh? Hostia.
Fabián. Fabricio Pollo, Carlos, ingeniero. Ingeniero, aquí está Senari, las mayúsculas me cuenta. Bueno, ponemos un concurso. Ponemos un concurso. Pica, comenzaré el domingo. Res, més que res, explicar-vos les coses. Jugarem sempre amb el mateix cartró, d'acord? Tenim plat de moro, sense escairar. Tenim plat de moro a totes les taules, d'acord? És per anar posant els números. No pariu l'arribar amb el cartró, no ho colleu. Vinga, tenim dos bingos. Jugarem dues vegades, d'acord? Jugarem una línia que em sé que tenim una ampolla de cava i això que és un fuet, una llonganissa. Bueno, és igual. És depèn com ho tallis, no? Si ho talles rectes, fuet. Si ho talles de costat, llonganissa, que sigui un cap. Ja ho entenc, això. I llavors, al bingo, tenim dos ampolles de cava, unes galetes de Camprodon, que aquí al poble no n'hi ha de galetes, una llonganissa i un bull. D'acord? I després, doncs, el segon bingo i el mateix. Hi ha una ampolla de cava, un fuet o una llonganissa, perquè ho vau dir, dos ampolles de cava al bingo, un bull, un fuet o una llonganissa i unes galetes bimbo de Camprodon. Hola. Col·lectius. Col·lectius. Públic, eh? Han vingut a veure, que maco. Molt bé. Doncs bueno, amb el vostre permís, anirem per començar. Voleu començar ja? Anirem a treure una mica, a tirar les bols de dintre, que remeni, que ricat. Vinga. Ja comencen a pujar les primeres boles. D'acord? Entre bingo i bingo farem alguna prova. A veure si algú del públic s'anima a fer alguna cosa. Quintana, com ho veus? Pujaran a explicar un xiste a la Quintana? Ah, la meva mare meva, eh? Quintana. Què passa, Cid? A Valeri. Què li passa a Valeri? A Valero ens ha fet el cotxe nou, eh, Valero? Va, va. Com se'ls gasta al final? Quanta gent hi ha del final? A veure... Allò és fals, perquè allò... Francisco, tu no eres del final, tu eres de Sevilla. A mi... Francisco, tu no eres del final, eres de Sevilla. Sí o no? A veure... Bueno, és normal que hi hagi tanta gent, però això és la festa del barri, no? Jo també veia algun de vosaltres. Bueno, anem per començar el bingo. Abans de començar amb això, m'agradaria veure si algú... Busco dues persones de la sala. Busco. Tenen obsequi, eh? No patiu. No digueu per la bonya que qui pugi li donarem una ampolla de cava. Eh que sí, organització? Sí. El Sala diu que sí. Endavant Barça, eh, Sala? Busco la persona de la sala que porti més capes de roba a sobre. O sigui, en resumides comptes, la persona més fredonica. Evidentment, si portes moltes capes, és la més fredonica. A veure, mira, Lola, mira. Mira, no, mira, mira, mira. A veure, que la dona del DJ, que el Ricard s'ha posat els cascos... No, mira aquí, mira. No vols pujar aquesta escala, és que és traicionera. Aquesta escala és traicionera. A veure, Lola. Quantes capes de roba portes? Tres. I els sostens? I les calces? I les sabates? I doble mitjó? Ah. Curts, mitjons curts. Algú porta més capes de roba que la Lola?
La Lola porta, si portem els sostens, si portem els sostens, portem la samarreta, una jaqueteta per sobre, des de la jaqueta, porta quatre. Algú porta més capes de roba? Els sostens també ho porten. Quatre. Oh, clar. Algú porta més? No? Lola, no marxi, espera, que et donarem una colla de cama, eh? Li dono una tona, bueno, un aplaudiment per la Lola, va. Un petit detall, una revisió, jo dono cama per cabre en el lloc, però està cama. Eh? A la nevera. Necessito un ajudant, Carlos. Necessito un ajudant, porta'm un parell. I ara busco la persona que em porta menys. La persona que porta menys roba. Qui és la persona que porta menys roba? L'Urdes. L'Urdes. A veure, és molt fàcil. Qui porti un vestit i ja està. No? Com ho veiem? Emília! A veure, mira. A veure... Toni, tu no miris, eh? Ja està! Ho fotis? Ah! Ja m'havien espantat, a mi! Hòstia! Yeah.
Bueno, va, tú. Sí.
diga, un altre petit. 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 El 3. No.
74. 7, 4. Vinga. 11. 1, 1. 11. 53. 5, 3. 73. 7, 3. 42. 4, 2. La jubilació. 65. 6, 5. Vinga.
Va, 41. 41. Antonio. Antonio López. Antonio, ¿qué? A puntito ya, ¿eh? Vale, va. Els civils, 55. Vinga, continuem.
les mamelles de la Paula. 88. 88. 87. 87. Vinga, va, Sant Esteve, 26, 2, 6. Vinga, Tropelau, pagat, Elia, pagat, pagat, el 30. Quina llàstima, per un demà. Molt bé, vinga.
Sandra. Aguanto molt els controls. Fem una pausa per la publicitat i volvem en seguida. No, és prova. És prova. Mai pausa és prova. Espera, que sempre ho vingui. ¿Se verá? Muy bien.
i per descarte. El segon, què era? Qui diu que era ginebra? Qui diu que era aigua? No digueu res. El tercer? El tercer què era? Qui diu ginebra? Qui diu aigua? A veure, què era el segon, noies? Ginebra. Oh, ho han fet molt bé, eh? Han dissimulat molt bé, sí o no? Les coses que tot siguin. Un aplaudiment per elles, rogaralles! Jo puc entrar a bocí de ginebra i començo. Bé, normal. Pensava que anés per Antonia. Molt bé, molt bé. Una ampolla de cava per cada una, Carlos? Comprem si no vull acabar? No, oh, bueno. Molt bé. Olé! Vinga, va! Som-hi? Parem, parem el ritmo. Si no les boles que hi hauríem de dalt, seria la segona que hauríem sortit de l'anterior micro. Vinga, comencem? Tornem a començar. Amb el mateix cartró. Tornem a començar i a la línia tenim un fuet i una ampolla de cava. I al bingo tenim una caixa de galetes, un bull, una llonganissa i dues ampolles de cava, d'acord? Vinga, a veure, esperem un momentet que tothom està davant. Bueno,
Bueno, va. ¿Me explico un chiste o no? ¿Sí o no? ¿Sí? Ya es verdad, lo voy a explicar igual. Va, esto porque es lo gráfico, ¿eh? Diu, això són dos borratxos, surten de la discoteca i es troben sortint de la discoteca. Oye, ¿qué tal te vas? Oh, y yo, voy pa casa, pero voy doblado, ¿eh? Y hostia, yo también, ¿eh? ¿Y dónde vives? Ahí. ¿Qué? Espera, espereu un moment. Acabo el xiste i faré l'altre igual. Bueno, això no, jo vivo en la esquina. Ahí, en esta calle en la esquina. Hòstia, que suerte, eh? Jo, dos calles más para abajo. Bueno, dos chiruchano, se'n va cap a la cantonada, pero bueno, tío, buenas noches, ¿eh? Buenas noches. Comença a tocar la fragua. Toc, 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 toc. ¿Qué pasa? Hoy, aquí no me abre ni Dios. Pues mira, tú sigue tocando porque arriba hay luz, ¿eh? Te están engañando. Tú sigue tocando que arriba hay luz. Pots entrar, eh? Que ja tens...
dos. L'edat de Crist, 33. 3, 3. 78. 7, 8. 58. 5, 8. Set. 32. 3, 2. Vinga, primer pelat. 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 40. 4, 0. Venga,
siga, continuem amb el mateix cartró, a part la quina, d'acord? Vinga, continuem. Vinga. Tropelau. Pelat. Pelat. 80. 8-0. 41. 4-1. 76. 7-6. 86. 8-6. 19. 1-0. 47. 4-7. 73. 7-3. 37. 3-7. Vinga, petit. Petit. Al revés, 27,
dos, set. 61. 6, 1. La niña bonita. 15. 1, 5. Petit. Petit. El 3. 21. 2. 1. Thank you.
10. Farem una línia normal, però de peu. Començarem de peu. I llavors, tothom que comenci a tenir, que marqui algun número, se sentarà. D'acord? Al final, sortirà guanyant el que faci línia i el que no aconsegueixi cap número. El que no tingui cap número premiat, també tindrà premi. D'acord? Però per això necessito que juguem tots de peu i que juguem de peu. Tots de peu. Començarem a jugar i si vosaltres, si jo dic un número i vosaltres el teniu al cartró, continuarem jugant sentats, d'acord? O sigui, qui no tinc cap número quedarà de peu i l'últim, aquell de peu s'emporta un premi. És molt senzill. O sigui, ara premiem el que faig i línia i premiem el que no tingui premi, el que no tingui cap número, d'acord? Com ho veieu? El 2.
Matías i la Jordi. Tres persones. Petit, a veure qui seu. Petit, el 4. Dos persones amb vida. Patito, 68, 6, 8. Patito, sí? Dos, la Inma i la Xina. Vinga, el duelo. 87. El tens? Pelat, 50, 5, 0. Teniu molt mala sort, eh? A veure, 41, 4, 1. El tens? 7, 9. I amb el temps? No? Seguim amb vida. Dos persones només. Vinga. 31. 3, 1. Sí? El temps? Sí? Imma! Thank you.
22, 2, 2. Nochebuena, 24, 2, 4. 28, 2, 8. 17, 1, 7. Os va molt bé. Vinga, petit, petit, pelat, el 10. El 2, correcte. El 2, correcte. El 30.